Si t'agrada la construcció, estar aquí treballant és lo más de lo más. Cada dia és especial. Per qualsevol banda que entris a Barcelona, la veus i l'hem anat veient com creix, no? I és supergratificant. Poder decir que l'acabarem la Sagrada Família. Ara a la Sagrada Família n'hi ha 2 grues i d'aquí a poc muntarem una altra. Hi ha 3 o 4 focus importants, però el més important serà la Torre de Jesucrist. S'espera col·locar la creu el 2026 i és el focus més important i amb més preferència que tenim. Ho muntem perquè la grua mai pari, perquè tothom tingui el servei de grua durant tota la setmana. Aquesta grua té una particularitat que és que bascula el braç i no envaeixes al carrer o flotapisos. Té un radi que el pots escurçar tu, llavors no envaeixes a zones que no són d'obra. I això, en aquest cas, que hi ha tant turisme, que hi ha tanta gent al voltant, doncs és molt bo. La resta de grues que normalment es fan servir aquí a Espanya són horitzontals i com la Torre de Jesucrist serà de 172 metres i mig, doncs la grua tindria que ser encara més alta per passar per sobre. Amb les grues abatibles, doncs sense ser tan alta la grua des de cabina, diguem, a l'abatir el braç, doncs li podem donar el servei, cosa que serà més fàcil després pel seu desmuntatge perquè no serà tan sumament alta, no? Com és una obra que està molts anys, vas caminant i potser veus una pedra que te'n recordes el dia que la vas posar, que fa 7 anys o 10 anys, i ostres, veus com vas pujant de cota i allò il·lusiona. Hem tancat la nau central, que fins aleshores era tot andam i el que hi havia a la nau central, el que vosaltres ara veieu com un bosc de pedra. Les torres, com deia el José, han sigut moltes fites que hem anat complint i és molt gratificant. També per mi va ser molt important quan vam començar a fer els premuntatges amb la Torre de Jesucrist, els panells pesaven 23 tones i era com per nosaltres la fita més gran d'una peça. Sí que han passat molts anys, però en aquests anys s'han fet moltes coses. Ha coincidit amb els canvis de fe, les màquines són més grosses, més potents. Jo crec que molta gent la té integrada perquè porten moltíssims anys la grua. Serà una cosa fantàstica treure les grues i poder dir hem acabat la Sagrada Família. Encara que nosaltres les estimem molt perquè és la nostra gent de feina, estèticament i tot serà superguai veure-la neta, no? O sigui, totalment neta.